que no es el sitio más adecuado para él, pero mira, es que estamos saturados. Aquest cap de setmana també comença el Festival Inclús al Palau Macaya per tal de promoure obres audiovisuals, la temàtica de les quals sigui la discapacitat. Em vaig desmaiar sobre de la moto i em van donar clínicament mort, estava, però em van ressuscitar i aquí estem. Inclús ofereix produccions, tant documentals com de ficció, per tal de donar visibilitat a les obres elaborades al voltant d'aquest tema, ja siguin creades per entitats que intervenen directament al món de la discapacitat, per persones o altres col·lectius. A banda de les projeccions, en què es premiaran les millors obres presentades, també s'oferiran altres activitats i disciplines artístiques i comercials amb la finalitat de donar visibilitat a aquest sector. Es la casa común. Tancarem els esports amb el reconeixement al Festival Audiovisual de la Discapacitat Inclús que ha tingut per al programa del canal Esport 3 Capacitats, al qual ha atorgat el Premi Especial. El lliurament s'ha fet durant la inauguració aquesta tarda al Palau Macaya de Barcelona. L'han recollit els directors Mireia Vicente i Lluís Riola. A més, entre avui i demà es projectaran 8 dels millors capítols d'aquesta sèrie que destaca l'esperit de superació dels esportistes que tenen alguna discapacitat i els dona visibilitat trencant tabús i potenciant les seves capacitats. I un dels capítols d'aquesta sèrie precisament serà el motiu del reportatge del cap de setmana que veurem demà. Exacte, amb sorpresa i també, sobretot, amb emoció. El Telenotícies al vespre. Ya sé lo que te pasa. A ti lo que te gusta es el fútbol. Máxima concentración. Cuerdas, guardonada amb un Goya, és una de les 14 produccions audiovisuals seleccionades que s'han projectat en la primera edició del Festival Inclús, un certamen que neix per donar més visibilitat al col·lectiu de discapacitats, però també per trencar tabús. Aquesta iniciativa és perquè creiem que l'audiovisual és un mitjà ideal per potenciar les capacitats que s'amaguen darrere d'això. Ficció, però també documentals com aquest d'Aimar de l'Amor, que ha estat rodat en part pels mateixos protagonistes, 3 discapacitats conquereixen el Pol Sud 100 anys després de l'expedició de Shackleton. Unes persones que es proposen un repte, s'entrenen per ell i l'aconsegueixen i l'assoleixen. I deixar per banda de que eren discapacitats. Llavors, la mirada nova que fa aquest documental és això, no? A banda de les projeccions, durant el festival també s'hi han organitzat tallers i activitats per promoure la inclusió de la discapacitat. El Festival Inclús neix amb un finançament molt baix, però amb moltes ganes de renovar altres edicions i consolidar-se com una cita anual a la ciutat.